Això de mirar Europa no és gens nou. Molts que van créixer durant una fosca dictadura van començar a fer-ho ben aviat. Perpinyà, Andorra? Tant se val, la qüestió era deixar enrere els Pirineus. Altres països, per ser del nostre entorn d'Europa, la preocupació de la normativa internacional a països europeus. Sembla, però, que aquesta idea fraternal s'ha convertit per a molts en un joc d'interessos. Codorniu. Ara, tothom que et parla d'Europa sembla que és per intentar vendre't alguna cosa o per demostrar que té raó. El respaldo del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tot plegat sembla sustentat en un atàvic complex d'inferioritat d'una part de la població, que atorga a cada frase que conté el mot Europa en un autèntic dogma. Calia tornar a creuar els Pirineus. Nuestro objetivo es superar en renta per cápita a Francia. Enmig de tot aquest afany de comparar-nos tendenciosament amb Europa, vam poder comprovar ben aviat que si en alguna cosa érem pitjor que els nostres veïns, tant com a servidors públics com a treballadors en general, eren els nostres drets. Tot plegat mentre intentem cercar l'excel·lència de Dinamarca i acabem competint amb Madrid pel que fa a mediocritat. Tot i descobrir que el model penitenciari català és tan garantista amb els interns com hostil amb els servidors públics, no ho van passar gens malament amb els companys de Perpinyà. Bé, potser no ho van passar tan bé com els nostres pares i avis, que tanmateix tornaven a casa amb la sensació que tot havia d'anar a millor. Val a dir que en el nostre cas la impressió era que potser tenim els polítics i els sindicats que ens mereixem. Alors, en France, l'État aide les syndicats pour faire fonctionner notre section à Perpignan, où on a un peu plus de 120 adhérents. On fonctionne uniquement avec les ristournes que nous donne notre syndicat national, 10% sur nos cotisacions. Si els fills de puta volessin no veurien mai el sol.